Demores de 3 hores a la R3, avaries a la línia del Maresme, retards a l'estació de Sants... Els 3 encallats a les vies, Com l'AVE, l'Euromet, el Catalunya Express... Tots fets aquí, tots d'aquí. Te n'adones? És possible que tinguem el pitjor servei de rodalies del món. I la majoria dels perjudicats són gent d'aquí, de casa. Què tenim? Que què tenim? Tenim la Renfe, els retards, les avaries. Tenim el B5, que mai va bé però sempre hi pugem. Les vagues encobertes, els peatges que paguem. La llum i el gas que van amunt. Tenim la feina que ningú té. Tenim el Millet, el Montull i la Mairena també. Amb busos a Meridiana i l'AP7. També a les rondes i la C-17. La T10 que s'apuja cada any i nosaltres anem pagant. La DSL, els més lents i els que més paguem. Tenim el Montilla, el Mas, la Tura i l'Hereu. Tenim el Ribera, la Camacho i el Clos. I retencions a l'Arbós. L'AVE, que encara no està connectat. Tenim apagades, aturades i la MAT. Tenim i sempre tindrem el cas Pretòria. Hem d'aguantar el Sálvame, el DEC i la Nòria. Tenim la TDT, que ens permet veure Telemadrid. Amb la Curri, el Roncero, Boadella. Tenim l'Anglada, que treu vots. I des de fa 30 anys la mateixa Constitució. Coses nostres, coses que cada dia hem d'aguantar i que cada dia ens fan més grans. Però que passen millor escoltant Flashback. I sobretot, contents de tenir al matí la mare que el va parir. Des de fa 15 anys, despertant el país.